Hola a tothom, és un honor avui poder tenir de nou aquí a l'escola la Najat. Ella va venir el 2017 quan vam llegir un dels llibres, La filla estrangera, i ara la tornem a tenir aquí. Nosaltres hem llegit Mare de llet i mel, però com sabeu, posteriorment ha estat premiada amb el Premi Nadal, amb aquest llibre que tenim aquí. Aquest en concret, que és Dilluns ens estimem. Bé, la sessió d'avui l'hem organitzada a base d'una primera part que hi ha lectura de fragments que els mateixos alumnes han escollit en el treball que hem fet en el primer trimestre, i aquests fragments introdueixen, aquests fragments contextualitzen trossos del llibre Mare de llet i mel, que ens llegirà un actor, Josep Maria Roviralta, que tenim aquí, i després seguirà ella comentant el llibre, i espero que tots vosaltres també fent aquestes preguntes que han anat sorgint a l'aula i que ara tindreu ocasió de tenir respostes, diguem-ne, correctes. Bé, voldria donar moltíssimes gràcies en primer lloc a la Najat per ser aquí, a la institució de les Lletres Catalanes, que ens ha subvencionat aquest acte. Després, no cal dir-ho, a tota la gent que ens ha ajudat, començant per l'Ivan, que ha fet aquí un gran esforç tècnic, perquè això no ho havíem fet mai, d'habilitar la biblioteca en aquestes diguem-ne, condicions de missió en streaming. I, en fi, tot això és nou per nosaltres, però ens hem d'anar adaptant als nous temps i esperem que ens en sortirem molt bé. En fi, jo no dic res més. Demano als lectors que surtin i ells aniran presentant-la i seguim. Avui tenim el goig de tenir entre nosaltres Najat El Hajmi, nascuda a Nador, al Marroc, el 1979, però que de petita es traslladà amb la seva família a Vic. Va estudiar filologia àrab a la Universitat de Barcelona i presentar un informatiu setmanal en llengua amaziga a l'antiga emissora Catalunya Cultura. Va fer de mitjancera cultural a Vic i de tècnica d'acollida a Granollers fins que es va revelar com un fenomen literari. Actualment resideix a Barcelona, on es dedica exclusivament a escriure. Ha publicat diversos llibres, entre els quals L'últim patriarca. Va ser guanyadora de l'edició 2008 del Premi Ramon Llull de novel·la a l'esmentada obra, traduïda a 10 llengües. Aquest 2021 ha guanyat el Premi Nadal amb Dilluns ens estimaran. Aquest curs, els alumnes de català, hem treballat un dels seus darrers llibres, Mare de llet i mel. Com fa amb altres obres seves, Najat El Hajmi dona veu a dones musulmanes que viuen al nostre país, anònimes, tant catalanes com la resta. Els mateixos alumnes hem triat fragments singulars de l'esmentada novel·la. Ordenats cronològicament, aquests fragments ens serviran avui per a resseguir la vida de Fatima, la protagonista. En aquest fragment que llegirà l'actor que ens acompanya, Josep Maria Roviralta, se'ns parla de la protagonista, Fàtima. Una nena de 8 anys. Veurem que Abrakadar, el seu únic germà, no actua com se suposa que ha de fer l'home de la casa, sinó que és ella, la Fàtima, qui exerceix aquest paper. Això explicarà la seva capacitat de resiliència, que mostra de gran en situacions molt difícils. A Fàtima li agradava encarregar-se de la compra, demanar preus, regatejar, aprendre a triar la parada que més li convenia. S'encarava amb els venedors sense cap dificultat. A un podia etzibar-li: et diré una cosa, tu. L'altre dia em vas ben enredar. Gaudia Fàtima d'aquest privilegi de ser una dona mig home, ara que era nena, perquè ja ho havia entès. Les dones no hi van al mercat. Encara menys les esposes com cal. Al principi aquesta norma se li feia estranya, com un capgirament d'una lògica que en el seu cap queia pel seu propi pes. En fer-te gran, hauries de poder anar més per l'exterior, donat que ja hi coneixes més, donat que tens fills i en tens cura, i ja ets una persona adulta. Però en el cas de les dones, semblava ben bé que estaven obligades a fer el camí invers. Quan eren petites, gaudien d'unes llibertats que, a mesura que creixien, se'ls anaven retallant.
La primera cosa que havia notat Fatima és que a partir d'una certa edat, que no sabia exactament quina era, però que aviat descobriria, ja no podies mirar als ulls als homes. Ja no els podies parlar amb tanta confiança si no volies que et malinterpretessin. El que encara no sabia Fatima era que podien... què podien malinterpretar. Fos com fos, tenia plena consciència del fet d'estar vivint una edat privilegiada en què se li permetien fer coses que de més gran li quedarien del tot vetades. El segon fragment correspon al moment en què truquen de nit a la porta insistentment. La mare de Fatima, traint-me's, sortirà a obrir a qui truca amb desesper. És Naïma, cosina de Fatima. Naïma està tan desfeta que li costa de parlar. Finalment, comunica a la seva tieta traint-me's, a qui s'adreça amb l'apel·latiu de respecte a l'Ala, una greu notícia sobre la seva estimada mare, Tamimun. Tota la família sap que el seu pare, Bagdad, apallissa sovint la seva mare. Què ha passat? Aquell dia, Fatima s'estava exactament així, quan van començar a sentir-se cops a la porta principal i el so d'un plany profund que sortida de la gola d'algú. Per un moment, li havia semblat el bram de la mula, però de seguida havia reconegut la veu de qui colpejava amb força, amb una desesperança que Fatima no havia sentit mai abans. Era Naïma, la filla gran del tiet Bagdad, germà segon del pare. De seguida va sortir traïtmes de la seva cambra amb els cabells deixats anar i sense cinturó, travessant el pati tan de pressa com va poder. I en obrir la porta, la noia se li havia tirat al damunt desfeta. Només feia que plorar. I l'únic que se li entenia era alala, alala. Traïtmes la sostenia en braços, bisbissejant sense parar. Smilà, smilà, en nom de Déu, en nom de Déu. Fins que finalment Naïma va aconseguir sanglotar els mots que aclarien el motiu de la seva desesperança. I ara, l'Alla, ara no tinc mare. Durant el casament de la cosina Drifa, Fatima va quedar internament sacsejada en veure Mohamed, un xicot amb els ulls de mel. Ara se l'ha trobat al riu i no es pot treure del cap el noi dels ulls de mel i dels cabells de palla. Però aquest pensament obsessiu, aquestes febres, la fan sentir culpable, la fan sentir malament. I és que, des de quan una noia musulmana pot anar amb un noi diferent del que li han d'acordar els seus pares? Des d'aquell dia, Fatima seria febre, seria tremolor, seria espasmes enmig de la foscor de la cambra. Tu ets la més responsable. Tu ets com un home, es deia. El pare diu que si ens pot deixar soles és perquè jo sóc com un home. Hi ha 20 homes amb mi, per la feina, però també perquè no he mirat mai més enllà de les meves obligacions. I ara què, Fatima? Ara t'has tornat una perduda que mira els ulls als desconeguts i et deixes mirar, deixes que ell t'observi tota com una meuca, una ballarina de les que actuen als casaments? I a sobre t'agrada, Fatima. T'agrada que t'escruti amb els seus ulls de mel de dalt a baix, que et vegi tota. Dissimules col·locant-te l'escot de la candura, allisant-te el cabell amb la mà, però no pots deixar de sentir-te sota la seva mirada, Fatima. Ets tota nova, com no havia sigut mai una dona. I voldries acostar-t'hi, voldries tenir-lo ben a prop per ensumar-lo i descobrir si la seva olor també t'atrapa, com t'atrapen els seus ulls de mel, els seus cabells de palla, la pell daurada que tenia el to torrat sota els ulls. Voldries només un cop poder-li percebre la flaire i saps que així sabries si és o no per tu. Però això seria un escàndol. Estripar totes les normes. Avergonyir la teva família. Carregar la teva mare amb el pes de la deshonra. Les noies, com cal, no parlen, no miren.
i encara menys en sumen els homes. I Fatima es preguntava com era, que ara no podia ser com havia sigut fins llavors, la bona noia, tranquil·la, discreta, l'exemple a seguir de totes les joves solteres de la família. Li va començar a passar pel cap la idea que algú, potser el noi mateix, li havia fet un conjur. S'explicaven moltes històries de transformacions abruptes, de persones de comportament immaculat que tot d'una s'embogien, però ella sempre havia anat amb compte amb els cabells, amb les ungles. Les amagava bé per no posar-se en perill. Sí, per força havia de ser un malefici el que la duia a enfebrar-se d'aquella manera cada nit, a recordar una vegada i una altra, a intentar tornar a sentir el seu nom en la veu del noi. I sobretot, li agradava recordar Fatima meva, com si no li haguessin dit mai abans, com si estrenés del tot el seu nom posseït per l'altre. Cap al final de l'obra, superades tantes vicissituds, Fatima passa revista al que ha viscut, a l'absurditat de tant de sofriment a què la tradició musulmana assume a la dona. Ara, Fatima pensa en el moment que va donar a llum una altra dona, la seva filla, Saraskali. El seu cos s'anava inflant, es palpava i li semblava que era el cos d'un altre. Tanta cosa allà dins. Com s'ho faria per sortir d'ella? La terria pensar en el part, en aquella tieta morta després de parir per enèsim cop. No entenia com podia esbarlar-se tota ella i deixar anar una criatura sencera, amb el cap, les cames, els braços, un cos petit, amb totes les parts. I va ser de matinada que li va venir el dolor. El vespre anterior havia anat d'aquí cap allà sense parar, com feia temps que no feia, com si tingués una molla a dins que no la deixava seure's ni un minut. Però de matinada havia sentit la sacsejada abrupta de les carns, des dels genolls fins a la part alta de l'esquena. Fatima no ho podria explicar amb detall, però van ser hores de dolor, d'anar amunt i avall, de sentir que s'esquinçava tota. Però també va ser tot un dia de sentir-se viva, sencera, amb la sang que la inundava. Quan feia estona de les contraccions i s'havia basat a l'anar i venir de les fiblades, de sobte va tenir la impressió d'haver descobert un gran misteri. Es notava el cos, simplement. Les carns eren d'ella i de ningú més. Es diria que per primer cop a la vida era tota sencera per ella sola i sense entendre com. I això li va donar una estranya sensació de poder. Els crits pel mal que li sortien del fons de tot de la gola, com si cridés per primera vegada. Quan feia que no havia cridat així? Li sortia un so dens, gruixut, d'un lloc que no sabia ni on era, un racó amagat d'ella mateixa. Li semblava que en aquell espai recòndit no en sortia només el seu plany de dona rebregada, sinó el de totes les dones que l'havien precedida. Era el crit de la germana acabada de casar amb un home que no suportava, dut encara més lluny que ella. Era el de totes les que havien estat o serien expulsades de la casa paterna perquè no era el seu lloc ni el seria mai. Era el de totes elles en ser separades bruscament de les seves mares. Era el crit d'aquella germana de Mohamed a qui li havien arrencat la criatura al mig del pati. Però també el de Traïzmes rentant el cadàver de la seva filla. I era el crit de la cosina que havia picat a la porta en morir-se-li la mare. Era l'àvia donant veu a tantes dones de conte amb patiments ancestrals, però de qui encara podrien sentir el mateix crit. Invocava la mare, Fatima. La mare i l'àvia, emprant l'expressió Immanhenna, mare de l'àvia, mare que ets filla de l'àvia, mare estimada. El crit, així imaginat com un crit de totes les dones, l'havia fet sentir forta, l'havia dotada d'una certa clarividència. Per primer cop veia
i sentia el seu cos i sabia el que hi passava. Per primer cop no es movia a les palpentes. Quan feia hores que anava i venia per la cambra, s'ho va dir. És la vida o la mort. O visc o moro. I li va semblar que aquest sí que era el secret més ben guardat de tots, encara més que el sexe. Un secret que coneixien totes les que havien parit, però que no revelaven per no espantar les que encara hi havien de passar. O perquè no és bo, no ho seria mai, descobrir els grans misteris. Mohamed Escali, el marit de Fatema i pare de la Sara, s'absenta cada cop més dies de la llar familiar, arguint raons laborals. Sabent que ell es troba en una ciutat de Catalunya, Fatema surt a la casa i recerca, deixant enrere la casa on conviu amb l'odi de sogra i cunyades. I tot això, malgrat de ser una dona, gràcies, una dona musulmana, una dona d'un indret rural, una dona que haurà de viatjar sola amb la seva filla, la Sara, cap a una ciutat catalana, cap a un món del tot desconegut, deixant enrere la família, la mare, les germanes. El fragment correspon al moment en què Fatema i la seva filla, a l'ajut del seu germà Abdelkader, estan a punt d'entrar a Espanya per Melilla. És el primer cop que creua la frontera i sap que ho fa amb un passaport fals. Sap que els policies marroquins podien canviar el seu destí. Uns policies que parlen en àrab, llengua que ella no entén, perquè la seva és l'amazic. Així explicarà Fàtima a les seves germanes el moment en què ella abandona el Marroc. La frontera, em va dir Abdelkader, l'hem de passar a peu. Vam fer cua una bona estona portant la bossa de ràfia entre tots dos, fent-nos ombra amb la mà sobre el front. El sol de la frontera, vosaltres no ho sabeu, és sec, més sec que el de casa. Els policies que es miraven els passaports ho feien amb una barreja de fàstic i menyspreu. De vegades, sense que a simple vista hi hagués cap raó per fer-ho, s'aturaven en el d'algú i deien alguna cosa en àrab que jo no entenia. Llavors, apartaven la persona a un cantó i el feien esperar encara més que la resta. No podia entendre per què els apartaven, no sabia res d'aquella gent. Però m'angoixava veure'ls a banda. No podia deixar de pensar que quan fóssim nosaltres davant dels policies podia passar-nos el mateix. Em va agafar una por terrible de ser apartada a un cantó, d'haver-me d'esperar a part. Ja sabeu com el vaig fer, el passaport. I encara que Abdelkader m'havia dit que pel document no tindria cap problema, jo no podia oblidar que m'havia saltat una norma. Però no m'havia quedat cap altre remei, ja ho sabeu. No podia pas triar. Us asseguro, germanes, que aquella estona se'm va convertir en segles, que el cor em bategava, que me l'hauríeu pogut sentir, i la suor em regalimava per dins de la roba. Agafava amb força la mà de Sara Scali i per dins no parava de dir «Asidi, abisidi, senyor, Déu meu, senyor». Si el policia ens deixava passar, no sabia res del que em trobaria a l'altra banda. Però em feia més por encara que ens negués el pas, perquè aquesta banda sí que sabia el que ens hi esperava. Ja ho veieu, quina bogeria, germanes. Preferia anar cap al que desconeixem que quedar-nos a casa. Però ja ho sabeu vosaltres, quines eren les meves circumstàncies. Enteneu com a mares les meves pors. Quedar-nos aquí no era cap opció. És per això que m'endinsava en la fosca. Fàtima i la seva filla, Sara Scali,
acaben d'arribar a una ciutat catalana, soles, perdudes. Han anat a la casa on els han dit que poden trobar Mohamed, però hi han trobat un altre home. Aquest els diu que Mohamed no és allà. Després sabran que viu amb una altra dona, però deixa que elles dues se hi quedin unes dies soles fins que els trobi un altre sostre en sobreviure. L'enyo de Fatima és difícil de suportar. Les llàgrimes no duren sempre, germanes. A mi se'm van acabar totes, me les vaig acabar aquella tarda d'enyor i després em va néixer un sobtat revifament. Qui sap d'on ens ve a les dones aquesta força que es manifesta d'una revolada, aquesta capacitat que tenim a vegades de sobreposar-nos a les dificultats. No ho sé, potser és que Déu ben bé del tot no ens abandona. Però aquella tarda que queia, i jo era allà, recolzada al pany de paret boterut al costat de l'estufa freda, germanes, creieu-me, allà, amb les mans posades damunt del ventre, agafada el cinturó de corda, allà mateix vaig deixar de ser dona. Em vaig fer home, de cop i volta. Tota la vida que m'ho havia dit el pare, que jo era com un home, perquè no tenia pors ni febleses, que no deixava mai la feina per fer, i a més era discreta, i no m'hauria passat mai pel cap de tensar-me al prohibit. Que podia fiar-se de mi i deixar-me tota sola, perquè de pensament era més un home que no una dona. Doncs allà, en aquell pis de la ciutat estrangera, vaig decidir de ser-ho del tot un mascle. Em vaig recordar a mi mateixa per què hi havia arribat allà. Què hi havia anat a trobar al meu lloc, la meva habitació, però aquesta m'havia rebutjat. Em van venir les paraules que repetia tan sovint la nostra mare. Posa't dreta, dreta damunt dels teus peus. Camina damunt dels teus propis peus, que bé que en tens un parell de ben bons. Hola, moltes gràcies a tots per la vostra interpretació, especialment a l'actor. En fi, ara seria el moment de comentar una mica el que creguis convenient. I després sé que tots teniu una colla de preguntes per fer. És un llibre riquíssim, és que no saps per on començar, és que realment és la condició de la dona, és la condició de la dona musulmana, és la... El món rural enfront del món urbà és que hi ha tants temes que jo el trobo apassionant, no? En fi. On? Ara. Jo també sé idiomes, m'heu vist. Doncs bé, moltíssimes gràcies per la lectura. M'ha agradat moltíssim i per la preparació que heu fet dels fragments. M'ha agradat moltíssim i a més m'ha fet una impressió molt curiosa, perquè semblava que no fos alguna cosa que jo hagi escrit. O sigui, això és una cosa molt, molt estranya que em passa de vegades, em passa quan es llegeix molt bé i no sé, és una cosa com per estudiar, perquè jo quan escric les novel·les evidentment és un procés molt intens, com ho és per qualsevol altre escriptor, però quan acabo, jo el que voldria és no tornar-me-les a llegir mai més, o sigui, no haver-les de tornar a llegir mai més, perquè em fa com una impressió estranya. Una mica semblant a quan ens gravem la veu i ens escoltem, que es fa estrany, però clar, com que la llegies amb la teva veu, doncs quedava molt millor, quedava molt millor. I sembla com un text escrit per algú altre, no? I a més, aquesta lectura
m'ha fet reflexionar sobre aquesta novel·la i en realitat totes les que he escrit, perquè mentre llegia es pensava, em passo la vida intentant explicar el context de les meves protagonistes, el lloc d'on te venen les seves particularitats, el sistema en el que creixen i que les ha condicionat tant com a dones, tota aquesta societat rural, patriarcal, amb tota aquesta opressió. I parlo molt de la migració, no? D'aquest procés tan, tan difícil, tan dolorós i que requereix d'una... Bueno, jo crec que de molt de coratge, no? Per emprendre un camí com aquest. Quan estàs llegint el fragment en què la Fatima marxa amb la filla, estava recordant un vers d'una poetessa que us recomano moltíssim, que és d'origen somali, crescuda, criada a Londres, però ara em sembla que viu als Estats Units, que es diu Warsan Shire, amb S-H, no sé si es pronuncia així. I ella té un recull de poemes que es diu Ensenyant la meva mare a parir, Teaching my mother to give birth, i que es veu que és una expressió també de Somàlia sobre... Bueno, és igual, si no m'allargaré, sempre m'allargo. I aquesta poetessa té un poema en el qual hi ha un vers que diu ningú posa els seus fills dins d'una barca si a la terra no és més perillosa que el mar. O sigui, quan algú puja a una barca amb els seus fills és perquè la terra és més perillosa que el mar, no? I és una mica el que reflectia aquell fragment, no? Doncs jo porto molts anys pensant les meves novel·les en aquests termes, no? En el context, en les circumstàncies d'aquest fenomen, que és la migració, que és un fenomen que jo crec que a dia d'avui està afectant a una part importantíssima de la humanitat, perquè el món està... organitzat com està i per tant moltíssima gent es veu en la circumstància d'haver de marxar, cosa que en general no es tria. De fet, quan tries marxar ja no ets immigrant, ets turista o ets estranger o ets una altra cosa, però ja no ets immigrant. I ara, en canvi, o sigui, parlo molt d'aquestes qüestions, però en canvi ara quan escoltava aquests fragments pensava, en realitat... hi ha un tema de fons molt més enllà d'aquestes circumstàncies, que és el tema sobre el que contínuament estic escrivint, que és la qüestió del desig, no? Sobretot quan amb els primers fragments que heu llegit, clar, quan el desig, que és un element fonamental per la vida mateixa, no? Per tant a nivell individual com a nivell d'espècie, o sigui, sense desig no hi ha perpetuació de l'espècie. Sense desig no hi ha la necessitat d'anar cap a l'altre. De fet, el desig ha creat tot l'art i tota la cultura més importants en la majoria de civilitzacions, no? Llavors, en aquest cas, en una societat que té tantes normes per reprimir el desig i sobretot el desig de les dones, aquesta és una qüestió fonamental. Però és que a l'últim patriarca, per exemple, el que hi havia era un desig desbordat, el desig del protagonista, del Mimun, que com que també havia estat educat en una cultura i en una tradició que construeix això que en diem ara de la masculinitat en base a un, no, a un desig insaciable, doncs també es comportava amb un cert conflicte amb aquest desig, no? Aquesta última novel·la també, com que el que hi ha és aquesta transmissió també de la repressió sobre el desig, doncs sembla que és una mica el principal, diguéssim, eix conductor de totes aquestes històries, no? En fi, la novel·la Mare de llet i miel en concret sembla que faci molt de temps que l'hagi publicat, però en realitat és del 2018,
Passa que han passat tantes coses entremig que... 2018, no? Sí, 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 2018. Han passat tantes coses bueno, que sembla que faci molt de temps. Però aquesta novel·la va néixer d'una manera una mica accidentada, perquè en principi jo la tenia prevista molt, bueno, de feia molt de temps, cap al 2010, quan ja vaig acabar La caçadora de cossos, que es va publicar el 2011, ja estava treballant amb aquesta novel·la i estava intentant construir la vida, reconstruir la vida d'una dona que no era una dona de la meva generació, o sigui, de les que són filles d'aquesta immigració, sinó una dona de la generació anterior. Perquè em sembla que és una figura bastant oblidada quan parlem de temes d'immigració, quan parlem de temes de dones i quan parlem, evidentment, de literatura també, no? És una figura oblidada perquè normalment els qui tenim al cap com a migrants són els homes. Després, quan parlem de qüestions relacionades amb les dones, normalment no ens fixem en el que passa amb les dones immigrants. I a més, quan parlem de dona musulmana, encara que sembli un tema que s'ha parlat moltíssim i que s'ha tractat moltíssim, en realitat no és tan així, perquè primer que moltes vegades la manera en què s'ha abordat aquesta qüestió, sobretot els mitjans de comunicació i els mitjans de gran impacte, és sovint des d'una perspectiva molt externa, no? aquesta realitat. I per tant, jo, quan era joveneta i llegia, per exemple, articles dels diaris que parlaven de la situació de la dona musulmana, sempre tenia una sensació molt estranya de dir, no, és que no és això, no és això, no? No sabia molt bé per què no estava d'acord amb com es representava aquesta figura, però era com si no estigués... no estigués recollint el que en realitat és, no? I a més, bueno, és un tema que en un moment donat va estar com molt de moda, no? Com que anem per modes, doncs a cada moment n'hi ha un de diferent. I va estar molt de moda i això vol dir que va ser un tema que es va explotar mediàticament molt i per tant es va desgastar fins al punt que quan les, diguéssim, que som d'aquest origen ens hem posat a escriure, i ens hem posat a intentar escriure sobre aquesta figura, hem tingut la sensació de que ja estava una mica tot explicat, no? Jo, de fet, quan estava fent tot el procés de preparació, de documentació i de recerca de la novel·la, em trobava amb això, precisament, no? Que era un tema que semblava que estava molt... tractat i, per tant, hi hauria moltíssima bibliografia i moltíssim material disponible per poder entendre la realitat de la societat rural del nord del Marroc o del Marroc, i no vaig trobar tanta cosa. O sigui, no vaig trobar tanta cosa i en narrativa encara menys. O sigui, normalment les històries estan protagonitzades per homes o estan protagonitzades per dones marroquines, però que pertanyen a una altra classe social, perquè les que tenen la possibilitat d'escriure i les que tenen la possibilitat de donar a conèixer el que escriuen, encara que vinguin de països dels dits del tercer món, sovint pertanyen a classes socials, a les classes socials altes, no? O sigui, realment el relat de la vida rural al Marroc no és una cosa tan descrita i encara menys des de la perspectiva de la dona i encara menys des de la perspectiva particular de la societat rifenya, que té, doncs, totes aquestes característiques, no? Però ja us deia això, que va néixer, és una novel·la que va néixer de manera una mica accidentada, perquè quan ja ho tenia una mica en marxa amb tot aquest procés de documentació, llavors vaig ser mare jo, a la vida real. O sigui,
I per segon cop ja tenia un fill i vaig, bueno, i llavors aquesta, diguéssim, aquest fet biològic va aturar completament l'escriptura de la novel·la, fins al punt que jo vaig estar 2 anys durant els quals gairebé no vaig escriure res, i perquè no sé, l'altre cop no l'altre cop, o sigui, amb el primer fill encara no era escriptora, llavors no sé, no puc comparar les dues experiències. Però en aquest cas el meu cervell es va, com, no sé, jo crec que es va alterar d'alguna manera i no estava per escriure una novel·la, sincerament. O sigui, no dormia, estava cansada, amb prou feines feia els articles que feia i, bueno, no sé, no me'ls llegiré els que vaig fer durant aquella època per si vaig dir molt desbesenades. Però, en tot cas, van ser com 2 anys molt de maternitat intensa i llavors, clar, a mi el fet de no escriure, de no estar escrivint, tot i que era per una raó molt important, em va fer entrar en crisi, perquè jo, per mi l'escriptura forma part del que soc, o sigui, vertebra la meva pròpia identitat individual. I per tant, no escriure era com, bueno, sentir-me molt perduda i no saber, vaig tenir crisi de no saber qui era, ni, i, bueno, i lo típic que penses que no escriuràs mai més, que s'ha acabat, i bueno, aquests pensaments tan optimistes. I llavors, clar, no vaig poder abordar aquest projecte, que era un projecte molt ambiciós, perquè jo volia això, posar-me en la pell d'una persona com la Fatima, anar-me en aquell món rural de fa dècades, amb les condicions en què vivien les dones llavors, intentar, a més, fer un treball amb la novel·la, amb la veu de la Fatima. I evidentment no vaig, bueno, en aquest moment de crisi no vaig poder abordar un projecte tan ambiciós. Vaig baixar una mica les exigències i em va sortir una altra novel·la, que també està bé, no ho dic perquè sigui una novel·la pitjor que aquesta, però va sortir una novel·la que era La filla estrangera, que era el punt de vista de la filla de la Fatima, no? I en un moment en què està en crisi, en conflicte amb la seva mare, i llavors, bueno, quan vaig poder explicar la història de la filla, diguéssim que es va desencallar aquesta, i llavors ja va, no sé, va fluir d'una manera molt més... bueno, va fluir, vull dir, va començar a sorgir sense cap problema, no? Llavors, en aquesta novel·la hi ha tot aquest treball d'intentar no, representar aquesta realitat de la Fatima, però després hi ha un treball amb aquesta veu d'en Bella, perquè sabeu que la novel·la estava estructurada en dos eixos diferents, que un és en tercera persona i un altre és la... De fet, si ara me'n recordo de que... Per això no vull tornar a llegir mai més del que escric, perquè ara me'n recordo que tenia com una tercera part de la novel·la i vaig decidir canviar-la completament. O sigui, era una tercera part que estava tota en tercera persona i no em funcionava. I pensava, això no és el que vull. I llavors va aparèixer la idea de fer parlar la Fatima. I la veritat és que té molt més sentit que parli la Fatima per moltes coses. Primera, perquè per això que us deia, perquè no, són dones que normalment no, ningú escolta el que tenen a dir. No és que no parlin, és que ningú les escolta. I després són dones que, en el cas de les rifenyes, tenen aquesta capacitat de narrar tan important, no? Que de fet és una cosa que jo sempre explico, potser ja ho vaig explicar l'altre cop, però que jo de petita, diguéssim que a hores d'ara considero que la meva formació literària va començar en aquest petit poble del Rif, escoltant precisament les dones com explicaven aquestes històries de dintre la família. I l'exercici que vaig fer per intentar crear la veu de la Fatima va ser imaginar-me
que estava en aquesta reunió de germanes en les que estan, en la que està ella quan comencen, i que jo estic escoltant el relat que ella està explicant amb la complexitat de que en el meu cap aquest relat l'està fent en amazic, no l'està fent en català. Llavors, el repte més gran d'aquesta novel·la va ser intentar transformar aquell relat oral tan ric i amb tot aquest contingut, amb totes les expressions pròpies, amb l'estil particular d'algunes dones que tinc al cap, intentar traslladar tot això al català. I va ser molt divertit, va ser molt, molt, molt intens i molta feina, però va ser molt, molt, molt divertit i per mi molt conciliador, perquè d'alguna manera estava unint aquestes dues peces tan importants per mi, que són el llegat d'aquesta literatura, o sigui, aquestes narracions orals de la meva infantesa i després el llegat de les autores que he llegit i dels autors que he llegit, no? Clar, això em va permetre que, no sé, la intenció era una mica que el lector pogués entrar dintre d'aquest món. No sé si ho heu fet, perquè jo, una de les coses que em provocava més frustració quan era petita i ja estàvem vivint a Vic, era el fet de que jo era espectadora de tot un món de dones de dintre de les cases que a fora estava absolutament invisibilitzat i ningú coneixia, i a més, clar, com ho podia traslladar jo, això? Com ho podia explicar a persones que coneixia, amics, tot aquest univers riquíssim, apassionant, ple d'històries interessantíssimes, que jo les trobo, bueno, les trobava interessantíssimes. I amb elements com molt suggerents, perquè quan parlo de narració oral no parlo de que les persones expliquin les coses de qualsevol manera, és que hi ha una intencionalitat a l'hora de transmetre el que s'està dient, doncs, no? Intentant impactar en el que escolta i triant molt les paraules, les expressions, els fets, els detalls de la vida quotidiana. Això és una cosa que amb la que jo vaig créixer durant molts anys i em va influir molt, no? I us deixaré que intervingueu vosaltres, perquè si no jo tinc tendència a enrotllar-me més del que toca. Sí, sabia com s'acabaria perquè ja havia escrit La filla estrangera, que era la història de la filla. El que no sabia era, abans de començar aquesta i havent escrit La filla estrangera, el que no sabia era per quin punt començaria la història i en quin punt s'acabaria, perquè els fets són els mateixos, però el temps no té res a veure. O sigui, en La filla estrangera està centrada només amb uns anys molt concrets, amb un període de temps molt curt, i aquí intento abastar tota la vida a la Fatima, no? Sí que aquest primer intent que vaig fer d'aquest terç, que al final vaig reformular completament, em semblava que era com massa lineal. I això no em convencia, perquè no sé, una història en la que expliques la vida d'una persona des de que neix fins que, no sé, bueno, a mi no m'estimulava. I llavors per això vaig decidir fer aquesta trena entre els dos temps, perquè així
també jo tenia més flexibilitat, perquè clar, la Fatima hi ha moltes coses que no diria mai. O sigui, la Fatima hi ha moltes coses que no explicaria mai, per tant necessitava un narrador en tercera persona que expliqués aquelles coses que la Fatima no hauria explicat mai, no? Aviam, fem una cosa, com que els que ens estan escoltant i veient per streaming no han sentit la pregunta, si que jo m'acostaré i ho fareu pel micro. Tu tenies una cosa, no, Albert? Sí. Bueno, volia preguntar una cosa que has mig comentat una mica, el tema de l'alternança de capítols. Això de passar, no?, del Marroc al viatge a Catalunya i de tercera a primera persona. Això és un tema que d'inici entenc que no tenies planejat, no?, que va anar sobre la marxa, i què buscaves una mica amb això? I després també dir-te si creus que això d'alternar d'alternar els capítols genera més dinamisme i més amenitat pel lector, diguéssim, fa més amètod. Bueno, jo em guio bastant pel que m'agrada a mi com a lectora, perquè com que tampoc... O sigui, els lectors sou molt, molt diversos, vull dir, bueno, jo també com lectora, no? I llavors no, vull dir, no pots pensar en un lector tipus a l'hora d'escriure. I jo des del principi, des que vaig començar a escriure, em tenia a mi mateixa com a lectora, no? No. I llavors, clar, quan jo escrivint veig que m'avorreixo, m'adono que m'avorreixo, doncs penso, si jo m'avorreixo, el lector encara s'avorrirà més, saps? Vull dir, llavors, aquí el que em va passar és que no em funcionava. O sigui, a vegades és com una intuïció, no saps molt bé per què, però saps que alguna cosa no va bé. Llavors has de canviar la manera. I el relat aquest lineal no em funcionava. Em semblava massa pla, massa... Com si fos una cosa que ja sapigués jo, saps? I llavors l'alternança de capítols... Bueno, primer va ser el canvi de la veu de la Fatima, o sigui, que la Fatima parlés, la qual cosa va ser molt estimulant perquè em va permetre fer tot aquest exercici d'intentar fusionar les dues llengües d'alguna manera, la qual cosa per mi és molt important, o sigui, com a... personalment, o sigui, perquè clar, penseu que tot aquest món que jo estic descrivint en aquesta novel·la és un món que jo he perdut, o sigui, és un món que jo a dia d'avui no el tinc en el meu present. Alguna vegada vaig i potser em trobo en aquesta situació, però és el meu paradís perdut, no? Llavors, per mi el fet de intentar tornar a plasmar tota una sèrie d'elements que estan tan presents en el meu dia a dia quan era petita, suposa aquesta recuperació d'aquest món perdut. I realment hi ha moments en què tinc la sensació d'estar vivint fins i tot a nivell... Ara, bueno, no tinc molt olfacte, però a nivell olfactiu és un dels temes molt, molt presents en tot el que escric. Però jo, o sigui, quan estic fent aquest procés d'intentar tornar a representar aquest món perdut, la qüestió dels sentits són molt, molt importants, no? Llavors, bueno, això és una anècdota, però clar, l'olfacte és un dels sentits que més estimula la memòria, perquè és el primer sentit que ens funciona molt bé quan naixem, perquè es veu que és el que està, és com el més primitiu, no? I llavors de vegades quan estava en ple procés i tenia la sensació que no estava no tenia prou detalls del que volia explicar, no, alguna cosa no era prou, no s'ajustava prou al que volia representar, m'anava a l'olfacte, intentava anar a buscar elements de tot aquest món, que, bueno, olors, vull dir, olors d'aquest món, i llavors va ser una novel·la en la que vaig cuinar moltíssim. O sigui, vaig passar tota l'escriptura cuinant, no? Però et deia això, que la veu de la Fatima era molt important que hi fos, perquè suposa aquest reconeixement també a la figura... Bueno, bàsicament a la meva mare, perquè, bueno, de fet la dedicatòria
és a, no sé si us en recordeu de la dedicatòria que li dedico a la meva mare, i la dedicatòria diu: a la meva mare, que sense saber llegir em va ensenyar a escriure, no? I per mi tot el treball d'aquesta novel·la és com un reconeixement al llegat de la meva mare, no? Llavors la Fatima havia de parlar com parla la meva mare, que té molta, que ho fa molt bé quan explica històries. No n'és conscient, però ho en sap molt. I llavors, clar, aquestes dues veus trenades, doncs és com una mena de reconciliació, no? Encara que mare i filla en la novel·la no acabin reconciliades, però dintre la novel·la aquest llegat està trenat per això, no? I a més, o sigui, es trenen les dues veus i al final és com, no? O sigui, quan acaba la novel·la és com el començament de l'altra al principi de la novel·la. Sí, sí. Era això, no?, el que preguntaves? Sí. Per cert, una cosa que, entre molts temes que es toquen en aquesta novel·la, hi ha el tema de la Masic. O sigui, la Masic és present. Teniu el Sarrión Andia. Sí, i més que ara sapigueu que tenim un diccionari a Masic català. Aquest diccionari és molt... Ah, vale, no, és que pensava que tenies un diccionari... Aquest també està molt bé. Aquest el que passa és que està antifinac. Sí. És una dificultat molt important. Sí, realment és el tipus d'alfabet que és que va ser una decisió que no ha estat del tot compartida, no? Bueno, més que res, que hi ha molt poca gent que sàpiga llegir antifinac. Llavors, clar, això dificulta molt l'accés al diccionari. No, és que jo pensava que parlaves d'un diccionari que hi ha de... no sé quin any és, però a principis del 20, de quan la penetració espanyola al nord del Marroc, és d'un... no sé si era un franciscà que va estar allà i va fer un diccionari que està molt bé, que es deia Sarrión Andia, i l'he trobat una vegada en una biblioteca, però... Que per això t'has emocionat, no? Per casualitat. Bé, no, era més que res que sapigueu que la seva llengua materna no és l'àrab, sinó que és l'amazí. No, perquè moltes vegades, molta part de la immigració que ve aquí no parla pròpiament en àrab, tot i que el saben, doncs, per escolarització, però, clar, és que és una llengua molt important de tot el nord d'Àfrica i més avall, i de molts milions de parlants, perquè ha estat absolutament, diguem-ne, bandejada, perseguida, etc. Bé, això és un altre dels molts temes i també d'alguna manera reivindica, sí, aquesta presència. És com una llengua internacional al final, perquè hi ha un fenomen molt curiós que m'ha passat moltes vegades, perquè penseu que la diàspora del RIF, per exemple, és enorme, que hi ha persones del RIF, famílies del RIF i descendents d'aquestes famílies vivint a tot el món. A Europa, moltíssimes, perquè és una zona de la qual la gent sempre ha marxat. O sigui, fa molt de temps que marxen, perquè ha estat una zona també molt maltractada, etc. Llavors, quan ens tornàvem a trobar a l'estiu al Marroc, bueno, era un espectacle lingüístic, perquè cada fill de la immigració parlava una llengua diferent, o sigui, la llengua del país on havia anat a aterrar, no? Vull dir, alemany, flamenc, francès, noruec, castellà, nosaltres érem... O sigui, tu pots anar a Nador a l'estiu i pots escoltar català pels carrers de Nador, perquè quan els nens tornen de vacances allà parlen català, però diguéssim que les llengües que s'arriben a parlar allà als estius són múltiples. I al revés també, que a mi m'ha passat moltes vegades, que quan estic viatjant, de cop i volta paro l'orella perquè sento que algú està parlant en amazic, no? I és increïble la quantitat de llocs en els que es parla amazic. I un dia vaig pensar, pues mira, una llengua internacional, no? Perquè oculta i com si fos gairebé un codi secret que ningú coneix, però pots anar a un país del qual no saps la llengua i si hi ha amazics t'entens amb algú, no? Molt bé. Tenia més preguntes, oi, Aitor, per aquí? Bueno, ara m'han sortit... Bueno, tinc dos, una del llibre molt concreta i l'altra més a nivell cultural, però amb tot això que estàs comentant. Del llibre era que tots els personatges
el caràcter, els trets que les identifiquen a totes les dones, hi ha un gran... Bueno, com t'ho explico jo? Estan molt detallats. I llavors jo hi ha coses que penso, uah, això ha de ser molt personal, també. Llavors volia preguntar amb quina de totes les personatges que hi ha al llibre, perquè des de l'àvia té algun pensament una mica més progressista per la situació en què es troba. I era això, preguntar-te això una, i l'altra era, amb això que estàs comentant, d'anades i tornades al nord del Marroc, com veus tu la situació de... Perquè sempre parlem de l'estranger cap aquí, però mai la tornada o el procés invers. Llavors era el procés d'adaptació, el tornar, com a... O sigui, per una persona que no hi ha anat mai, si fos estranger però a la inversa, creus que seria similar, més dificultós, més fàcil? Mm-hmm. Per una persona, diguéssim, d'aquí, que sí. Se'n va a viure al Marroc, vols dir? Bueno, hi hauria moltes coses que jo he tingut l'ocasió de parlar amb persones que estan vivint allà i evidentment has de fer una adaptació a algunes qüestions, per exemple de tipus legal o de tipus, no, de normes també socials que potser costen. Clar, depèn d'on te vagis a parar. O sigui, si vas a parar al poble de la Fatima, doncs, evidentment, és un lloc que requereix una adaptació molt important, perquè fins i tot les persones que hi viuen, doncs, han de... No, per, encara que sigui el seu propi lloc, és un lloc molt dur. O sigui, és un lloc al camp i amb aquestes condicions, no, a nivell pràctic, a nivell material, doncs és un lloc molt dur, no? Clar, si vas a parar a una gran ciutat, s'assembla molt més al que coneixem nosaltres aquí que no pas a aquest món rural, no? També depèn del que vagis a fer, perquè es dona la situació de que qui va d'aquí cap allà normalment sol ocupar els llocs alts de la societat i a més és vist com algú... O sigui, amb, no sé, més d'una, no, com un poder més elevat per poder adquisitiu que se li pressuposa o pel fet de ser europeu o etc. Però normalment la gent que va d'aquí cap allà se sol relacionar amb les elites, se sol estar més vinculada a les classes benestants, no? Però ja, depèn del que vagis a fer. Clar, si vas a fer... si ets un diplomàtic, doncs és una cosa. Si ets una ONG que... en tot cas, no sé, hi ha una... Clar, hi ha algunes qüestions d'ordre pràctic que a vegades poden suposar un esforç d'adaptació a com funciona la societat, a com... hi ha coses diferents, no? Però en general la gent sol... O sigui, la gent que viu allà sol parlar molt bé del Marroc i sol estar molt a gust, no? I la primera pregunta que feies... Ah, de les característiques dels personatges. Bé, això forma part de la meva feina com a escriptora, intentar que els personatges siguin el més versemblants possible i per fer-ho el que tinc... en el meu cas és diguéssim que un coneixement molt directe d'aquesta realitat i a més el fet d'haver estat durant molts anys observant i escoltant moltes dones. Pensa que la meva família, per part del meu pare són 7 germanes i per part de la meva mare són 6 germanes més. Però és que, a més, cosines, veïnes... Perquè, clar, jo fins a... O sigui, allà, tal com s'explica la novel·la, la societat segrega per sexes, no? Llavors jo vaig créixer amb aquesta... Amb aquesta envoltada de dones i, per tant, he estat sempre en aquest món de dones i amb moltes... De vegades el que fas és fixar-te en algunes... amb aquestes característiques particulars. En realitat, per escriure, l'únic que cal és observar les persones i hi ha molts, molts elements que es poden fer servir a l'hora de descriure-les o que es poden
combinar per crear un personatge. I a part d'aquesta experiència familiar més directa, jo durant un temps vaig estar treballant com a mediadora cultural a Vic. I una de les feines que feia era precisament rebre moltes famílies que acabaven d'arribar noves, no? I també elles explicaven les seves històries, com que jo parlava en el cas de les rifenyes, les altres que no, els altres que parlaven llengües que jo no entenia, no m'explicaven alguna cosa, però no amb tant de detall, no? Els xinesos o els punjabis m'explicaven alguna cosa, però no com les rifenyes. I les rifenyes m'explicaven les seves històries, el seu procés migratori, com era la seva vida. No sé, s'establia com una mena de confiança pel fet d'aterrar i trobar-te amb una persona que parla la teva llengua, i a més aquesta llengua que per moltes dones és la llengua en la que millor s'expressen, fins i tot si coneixen l'àrab, s'expressa molt millor en la seva pròpia, perquè bueno, l'àrab, vulguis que no, ja és una segona llengua i tenen una relació diferent, no? I llavors, clar, aquí també vaig, diguéssim, que vaig tenir el privilegi de rebre moltes d'aquestes històries i d'observar també molts trets, no? I no sé, és una mirada, o sigui, al final l'escriptura és una mirada sobre el món. Jo estic observant qualsevol cosa i penso, això, si fos una novel·la, estaria descrit d'aquesta manera, aquesta qüestió, aquest tema, no? en això que està passant, el tema important, profund, el conflicte està, saps? Vull dir, és com una projecció que fa sobre la vida mateixa, no? Sobre el món. Vinga, més preguntes. Aviam, en quin ordre seguim? Tu, després, Oriol. A veure si m'explico. Relacionat amb això que has dit de que vas fer de mediadora, com va ser com fer de pont entre dues cultures i com fer arribar això de la cultura del Rif aquí? O sigui, vas pensar que potser alguna cosa aquí no s'entenia, o vas haver de fer alguna cosa per adaptar-la, o no sé, una mica d'aquest procés cultural i d'una llengua a l'altra, així en general. Sí, bé, gràcies. La feina aquesta, al final, o sigui, en realitat va ser una mica una continuació d'una tasca que jo feia des que era petita, perquè com que les que som filles de la immigració aprenem, no?, a l'escola aprenem la llengua, de seguida ens convertim en traductores de les nostres famílies, no? I que estic pensant que no sé per què els nois no ho fan, o sigui, els nois no els hi demanen de ser... És que conec més nenes que han sigut traductores de les seves famílies que, bueno, és igual, segur que un repartiment de tasques. En tot cas, jo, clar, quan de seguida, molt aviat, que feia pocs mesos que estàvem aquí, ja feia dues coses, d'intèrpret i omplia tots els formularis que alguns hi pare bé, de sol·licituds, de tot. O sigui, jo m'he passat tota la vida omplint formularis. I llavors, clar, jo feia d'intèrpret per la meva mare, per les veïnes, després quan van arribar els parents, per els parents, i anava al metge, anava a l'Ajuntament, als serveis socials, tots els tràmits que vulgueu, jo us puc ajudar. I llavors, amb aquesta... Que, clar, aquesta feina de mediadora en el meu cas era molt centrada en el tema de l'escola, perquè la tasca consistia en atendre aquestes famílies i intentar, doncs, tenir tota la informació sobre els alumnes, perquè
un cop, o sigui, quan fos el moment d'incorporar-se al centre, doncs el centre ja sabés també d'on te venien, quina llengua parlaven, quin nivell tenien, no? Perquè, clar, l'escolarització és molt, molt variada, no? I la veritat és que aquesta experiència en el seu moment per mi va ser molt, molt important i em va permetre molt entendre el meu propi procés, perquè, clar, jo estava, o sigui, quan treballava de mediadora tenia 22, 23 anys, llavors portava molts anys intentant posar ordre a tot aquest procés. És que tots aquests temes dels que estem parlant, del procés migratori, de la condició de dona, etc, etc, quan ja ho has escrit sembla molt evident i que no està molt clar, però trigues molt de temps realment a tenir tot el trencaclosques, a entendre totes les peces, a veure la complexitat de tot aquest fenomen, no? Que és un fenomen en el qual a tu t'ha tocat ser-hi, però que no tens els elements necessaris per poder comprendre. I aquesta feina de mediadora en concret a mi em va ajudar molt a entendre el meu propi procés, perquè de cop i volta tenia al davant persones que estaven en el punt, en el moment d'arribada, no? Que era un moment que a mi m'estava quedant ja enrere en el temps, però que marcava un abans i un després, no? Que és com una mena de segon naixement gairebé, no? Llavors aquest veure amb altres el que tu t'havia passat a mi em va permetre tenir més elements per contextualitzar tota aquesta història. I a més, clar, bueno, era una feina molt bonica, en realitat, perquè a més el moment d'arribar és un moment d'entusiasme i de molta il·lusió i de molta esperança. Després hi ha gent que la va perdent, per desgràcia. Però aquest moment de ganes d'incorporar-te a una nova societat, de començar una nova vida, no? Llavors, el meu paper consistia moltes vegades en explicar coses que clar, no s'entenien. El nom de mediadora, però vull dir, més que mediar, sí que hi havia algunes coses que eren més mediació, però més que mediar era com intentar traslladar, no? El que us deia abans, no? Intentar traslladar el que és aquesta societat a les persones que arriben i el que són aquestes persones que arriben en aquest cas al centre escolar al que s'incorporaven, no? I era molt bonic. Clar, jo en realitat sempre estic fent el mateix, no? Estic fent de mitjancera i bueno, és una manera de, bueno, de no renunciar a res, no? O sigui, el fet de no renunciar i de no pal·liar, vull dir, de pal·liar també, intentar pal·liar aquestes pèrdues de les que us parlava, no? O sigui, entre el passat i el present i entre l'aquí i allà, sempre és com un procés en el que estic intentant unir les realitats, no? Amb tots els conflictes que hi ha, no? Vull dir, sense negar el conflicte, perquè això seria contraproduent. Vinga, més preguntes? És que després... que tu repeteixes, no? Bona tarda. Com avui hem vist, el llibre té bastants trossos, no? Que són passionals i inclús un punt d'ús, no? D'aquest procés de viatge, no? Fins a arribar aquí. I, clar, a mi em va sorprendre, no? A la part final, veure com té aquesta espècie de baralla, per dir-ho d'alguna forma, conflicte amb la filla, no? Pel canvi que ella no coneix els orígens de la seva mare, el que tu comentaves, no? D'aquesta generació prèvia, segona. Tu has comentat que li dediques a la teva mà, no? Reconeixent aquest esforç, però clar, no sé si amb el llibre intentes posar a manifest aquesta manca de reconeixement, no? D'aquestes generacions que venen al darrere, que no sé si es transmet o no,
i vols donar imatge aquesta de aquest esforç previ, aquesta lluita que hi ha hagut si es passa, no?, a les següents generacions. Sí, moltes gràcies, molt bona pregunta. És veritat que, clar, al final de la novel·la pot donar aquesta sensació una mica de... de que, no sé, que el viatge al final no... tal com acaba, clar, no, aquest llegat, diguéssim, no se sap si es transmet, no? Jo la novel·la, a part del tema migratori, del fet de que sigui una mare immigrant, en el fons és sobre la maternitat mateixa. Abans he dit sobre el desig, ara és sobre la maternitat. No, sobre la maternitat mateixa. O sigui, en el sentit de que el que intento entendre també és aquesta funció vital, en què consisteix i com funciona, no? Perquè realment no... És un altre d'aquests temes que tampoc s'ha escrit tant com ens pensàvem, i en els últims anys una mica més, però que no ha estat tan escrit, no? Llavors, aquí, crec, jo faig la meva pròpia lectura, vosaltres podeu, evidentment, tenir la vostra, però crec que aquest final el que representa en realitat és que cadascú ha de fer el que ha de fer i ha de ser el que és, encara que ja existeixi aquest conflicte i encara que sigui molt dolorós. O sigui, la filla ha de fer el seu propi procés, no pot quedar-se enrere i fer el que la mare voldria per complaure-la, perquè això va en contra de la vida mateixa, no? I la mare ha de fer també la seva funció, no en pot fer una altra. Aquesta és una de les coses que descobreixes quan ets mare o quan ets pare, jo crec també, que abans de ser-ho tots tenim unes idees molt clares i serem amics dels nostres fills i totes aquestes coses, però quan ho ets veus que no pots ser amic del teu fill, perquè si tu ets el seu amic, la seva amiga deixa de tenir mare o pare, no? O sigui que tu has de fer la funció que et toca, i en aquest cas la funció de la mare és cuidar de la filla, fer tot aquest esforç titànic per tirar-la endavant amb aquestes circumstàncies tan dures, fer tota aquesta migració, etc, etc. Però, com passa en general amb la maternitat, no, això no suposa un retorn per part dels fills, perquè els fills el que fan és aquest deute que tenen amb els pares pel fet d'haver-los donat la vida i haver-los cuidat i haver-los fet créixer, no te'l tornen a tu. El tornen, si tenen fills, amb els fills que tindran. Bueno, en aquest cas, clar, ella decideix trencar... la filla decideix trencar també amb aquesta funció maternal, però per tot el conflicte que suposa aquest fill que ha tingut més per la mare que no pas per ella mateixa, no? No sé si m'explico bé el que vull dir, no. El que jo faig pels meus fills, és veritat que quan sigui gran potser em cuidaran, etc, però l'esforç més gran el dipositaran un altre... O sigui, és un esforç que va a futur, que va a perpetuar l'espècie, a cuidar dels que no es poden cuidar, no es poden valdre per si mateixos, que són les criatures petites, i després quan surten al món, doncs han de sortir al món i fer tot el seu propi procés. Bueno, no sé si és la meva lectura. Ha quedat ben explicat. Algú que no hagi preguntat encara? Doncs vinga, anem repetint. Que... Bueno, a més, una doble pregunta, una mica pràctica, és poc glamurosa. Mm. Bueno, almenys a classe hi havia un perill que ens agradava d'escriure. I et volia demanar consell per la primera novel·la o primera obra que presentis. Dos preguntes.
recomanes que es registri en el registre de la propietat? I segon, recomanes que... Em pot una mica cutre, però bueno, és pràctica. I la segona, recomanes que algun expert te la revisi a nivell argumental i a nivell, bueno, a nivell també de sintaxis, tal? O amb lectors de confiança creus que... Ja sé que depèn del nivell que tinguis, però... Sí. Bueno, aquesta tasca normalment la sol fer un editor o la feia un editor. Un bon editor el que fa és agafar el text i fer, diguéssim, proposar canvis que vagin en la direcció de fer que emergeixi d'aquest text la millor novel·la possible. I jo normalment ho fa una persona que, bueno, que treballa amb el text. No tothom ho sap fer i a vegades els... Bueno, clar, depenent de qui sigui la persona lectora pot fer-te aquesta tasca. O sigui, aquesta tasca no te la farà, perquè te la farà un editor. Però vull dir, les suggerències que poden fer un lector de confiança, doncs dependrà molt de... dependrà molt de qui sigui la persona, del seu bagatge literari, de la seva sensibilitat. És que, clar, al final novel·les bones n'hi ha moltes i molt, molt diferents entre elles, no? Si agafem les novel·les que considerem bones, qualsevol de nosaltres, veurem que no tenen res a veure i són igual de bones, no? Llavors, el gust personal també té un paper molt important. Llavors, clar, això també pot... Clar, em referia abans que la novel·la, diguéssim, arribés a l'editor o arribés abans de la gent literària, per exemple. Saps? Sí, parlo del... Perquè l'acceptin, per dir-ho. Sí, ah, val. En aquest sentit. Sí, crec que hi ha persones que es dediquen a fer aquesta feina. O sigui, com d'un editing, que es diu, amb previ, es pot fer. El del registre de propietat no t'ho sé dir, perquè quan publiques amb un editorial, diguéssim que ells registren automàticament quan es publica, llavors jo no ho he hagut de fer mai i no ho sé. No ho sé, però em sembla que no és gaire complicat fer-ho. Sí, vull dir, a més es pot fer online i jo crec que no és gaire complicat. Ara quedo fatal, però... Però tu tens algun lector, diguem-ne, de confiança que et llegeix o... Sí, en tinc un, però tot no m'ajuda gaire perquè li agrada tot el que escric i llavors és com... també això és complicat perquè... diguem-ne que s'ha d'anar en compte amb el vincle que tinguis amb el lector, perquè si... Bueno, vull dir que no hi hagi un conflicte, saps? I també és important que la persona que rebi sigui sensible amb el que és la creació, no? Perquè no sé tu, però en general els autors, els escriptors són molt sensibles i el moment aquest d'entregar de que algú es llegeixi el que has escrit per primer cop, la persona, o sigui, la persona pot fer un comentari d'allò més bueno, que aparentment inofensiu i a tu et dol d'una manera que l'altre no entén, no? Sí, jo crec que és important que s'entengui també el que suposa el treball de creació, tot el que deixes en el text, no? Perquè ets tu, no? Vull dir, és una cosa que a més és una feina molt, molt solitària en la que has estat invertint molt de temps durant... No? Vull dir, un temps que hauries pogut estar fent altres coses i no sé, està molt... Sí, no és... Bueno, jo ho visc així, però potser hi ha persones que ho viuen d'una altra manera. Vull dir, no és una afició... No? Vull dir, és una afició, però pot ser una afició, però vull dir que no és una cosa que sigui com... No sé...
posar-te a cuinar o posar-te a fer, no sé. Bueno, també si et critiquen el menjar, també tu ens agafes molt malament. Vinga, en principi es tractaria d'abans de 3/4 ja haver acabat, però encara tenim algunes preguntes. Vinga. A veure si puc estructurar bé aquesta pregunta. Fas servir paraules a la teva llengua materna, al llibre, i a mi m'agradaria saber, parles la teva llengua, castellà, català, anglès, per què fas servir aquestes preguntes? És perquè realment no trobes la traducció o és per al teu sentiment? Sí, és perquè són paraules que tenen una càrrega molt concreta per mi que no puc traslladar a una paraula en català, no? Tot i que després sí que podem llegir, no? No sé si és aquest cas, però aquí posa va ser Fàtima qui va dir txkun, kia. Entenc que sí. Kia és la traducció, no? Tot sí. I que poses la traducció. Mira, això, bona observació, t'explicaré per què faig això. Jo no suporto les notes de peu de pàgina. Sí, perquè clar, si tu poses una paraula que ningú sap el que vol dir, per anar a veure has de posar una nota a peu de pàgina, dient aquesta paraula vol dir tal cosa. Però a mi em sembla que això amb una novel·la queda molt... Bueno, per mi queda molt malament, ho vaig fer amb la primera novel·la, de fet, i... Però, o sigui, em sembla que una novel·la trenca una mica l'harmonia, la possible harmonia del text. O sigui, que és com si fos més algo propi d'un assaig o d'una altra mena de llibres, no? I llavors vaig estar pensant com podia evitar les notes de peu de pàgina. Jo volia incorporar aquestes paraules perquè són per manera de treball amb la llengua, no? D'haver de buscar les correspondències, perquè hi ha moltes paraules que jo no sé, vull dir, com que estan, formen part d'un altre món, i llavors vaig estar, per exemple, en un museu de pagès, de la història del món de pagès, o, aquí, per intentar trobar precisament aquestes correspondències entre aquests elements de la vida quotidiana, no? Llavors, pues això, el conte aquest, doncs, hi havia aquestes paraules concretes, no? tan específiques. I després a mi és que em fascina molt aquestes diferències que hi ha entre diferents llengües, no? Si en amazic hi ha una paraula per referir-te al tiet per part de pare i una altra paraula per referir-te als fills del teu marit, o sigui, d'una segona dona. No? És com... Clar, cada context demana un, no? una precisió, no? A nivell de comunicatiu diferent. I això a mi... jo crec que quan més llengües parles, se t'obre el món, no? Perquè, sí. Clar, parlant tantes llengües, ja dius, bueno, en aquest sortia en aquesta paraula. Però, clar, si ho dic en anglès, ja tinc tres més, no? Això sí que és sí, molt, sí, no, molt interessant. Sí, és apassionant. Mm. De fet, un dels contes que també segueixo a Instagram és un que fan unes frases en anglès i... introduint paraules en amazic del RIF. O sigui, com frases construïdes en anglès i a dintre paraules en amazic. És molt divertit. Però és que aquest conte jo el vaig descobrir per una noia rifenya que viu a Alemanya i que et fa... O sigui, també comparteix coses en rifeny, en anglès, en alemany i, bueno, és un món, però és molt divertit. Sí, la reflexió sobre el llenguatge és constant en els teus llibres. Sí. O sigui, recordo de l'últim patriarca, no? Que és
que la nena que representa, que és la que ha trobat la correspondència de, del que cuinen, de les diferents espècies. Sí. I és molt interessant. I en aquest, de Mare de Lleti, Mare de Lletimel, doncs, tot aquest tema que comentes, la mateixa paraula, em sembla que dius, que vol dir avorriment, vol dir... habitual, que... fas com de, en comptes de com estàs, doncs, bueno, si t'avorreixes gaire, si... però al mateix temps que l'estàs dient, no saps si tu mateixa no saps si estàs preguntant si és que t'avorreixes o és que estàs trista, perquè és com, està, és un, té, el mateix, té un sentit fusionat, o sigui, i clar, jo me'n vaig molt quan començo amb aquestes reflexions i de fet em sembla que trigo més a escriure les novel·les perquè m'entretinc massa. Al darrere d'aquesta obres, ja veig una actitud molt valenta, no? Perquè estàs descobrint, diguem-ne, tot aquest món íntim d'alguna manera invisible, com comentaves, i és clar, si és invisible, si és, és per algun motiu, i potser el fet que ho desvelis, això no origina algun conflicte? Ui, sí, molt conflicte. Sí, sí, molt de conflicte, perquè a més, clar, parlem de... parlem d'una intimitat, però a més parlem d'unes situacions de molta injustícia i molta violència cap a les dones, no? Llavors, quan es produeix la violència, normalment va acompanyada de la llei del silenci, no? Que és la, o sigui, la norma de que no expliquis mai fora d'aquell context, fora de casa, el que està passant, no? I clar, diguéssim que el camí que s'ha de fer per acabar amb la violència és trencar primer la llei del silenci, que és un dels passos més difícils a l'hora de sortir de, de totes aquestes situacions. De fet, és un dels elements, no?, que perpetua aquest sistema, que és que les dones no puguin ni tan sols queixar-se o ni tan sols denunciar aquestes injustícies que estan vivint, no? Perquè elles no estan, o sigui, elles no estan a gust amb aquesta situació, que és una de les coses que també es diu sempre, no? És que són submises, no? Dir que algú és submís vol dir que hi ha una actitud voluntària de sotmetre't a l'altre quan en realitat estan fent servir tota la força i tots els instruments per sotmetre't, no? O sigui, t'acaben sotmetent i a sobre et fan a tu culpable d'aquesta posició que en la que t'han obligat a estar, no? Però o sigui, elles no estan d'acord, ni tan sols les dones que han crescut allà i que no han sortit mai d'allà, ni les que són, no tenen cap mena de formació, no, vull dir, no cal tenir cap mena de formació feminista per tenir un sentiment de rebuig cap a la discriminació, cap a la violència, no? L'altra cosa és que després t'eduquin per intentar normalitzar aquesta realitat, no? Perquè ho trobis que això és el que és normal. I bueno, clar, trencar el silenci és un desafiament al que està establert i per tant és conflictiu. I a més, en aquest, vull dir, en el context en el que estem vivint aquí, les dones d'origen immigrant, aquesta llei del silenci ve donada per diversos factors, no? Des de dintre de mateix de les famílies que no volen que exposis a fora el que està passant, però després també contribueix una mica a aquesta llei del silenci al propi racisme, o sigui, la pròpia discriminació cap a les persones que venim de fora fa que al final no puguis expressar-te lliurement sobre el que està passant a dintre de les cases perquè saps que això serà utilitzat en contra teva per justificar i legitimar totes les idees, doncs, de rebuig i perquè quan tu denuncies el masclisme en l'islam, vull dir, els que fan veure que també estan en contra, en realitat són els que estan en contra de que estiguis aquí, no en contra d'aquest a tu, o sigui, no en contra del masclisme o de que tu siguis, vull dir, no a favor teu,
sinó que la seva solució és que ens en anem tots i tornem allò que en diuen al teu país, que no sé d'on t'han tret, però... I això, llavors, clar, és també... Això potser es nota menys, però també és conflictiu trencar el silenci contra el racisme, perquè ningú és racista. O sigui, aquí ningú és racista, ningú, això no existeix, només existeix a altres llocs. Però moltes persones veuen les seves possibilitats vitals i les seves vides absolutament limitades per la qüestió del racisme, no? Vinga, una última pregunta i tanquem aquí. Moltíssimes gràcies per tot el que estàs dient, perquè és impressionant. No és que a l'obra, clar, com hi ha el Bagdad i les altres dones, diguem, estan compassives i dius, sí. Què passa aquí, no? Alguna... Vinga. Naja, jo tinc una petita pregunta i seria, ja estàs pensant en el proper projecte literari, potser? Ja tens alguna idea al cap i serà seguint una mica de la línia de les novel·les que estàs fent fins ara? O? Ja tinc al cap el que escriuré i de fet estic ja començant a... Bueno, no sé com ho faré perquè tinc com 30.000 activitats programades, però bueno, entre els trens i aquestes coses. Però... he decidit no parlar dels projectes futurs mentre no estiguin una mica més materialitzats, perquè de vegades m'ha passat que m'han fet aquesta pregunta, he donat una resposta i després he canviat d'idea i al final sembla que, bueno, que hagi mentit i no. I llavors he pensat, no, més val esperar a tenir-ho ja més en marxa i llavors ja parlar-ne. No és... No és una superstició ni res, és com... Perquè a més, moltes vegades els escriptors comencem a parlar del que estem escrivint i la gent que ens envolta no entén res del que estem dient. I a més, després, quan llegeixen, el que està... O sigui, no té res a veure amb el que estàvem parlant. Saps? Perquè és com... Quan estàs en el procés, ho expliques d'una manera i després resulta que estàs fent una altra cosa, no? Però, bueno... Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí. Moltíssimes gràcies per aquesta lliçó de literatura, d'humanitat, d'interculturalitat. Ha estat una passada. Vaja, jo m'ho he passat molt bé i he après moltíssim. En fi, moltes gràcies i que puguem repetir experiències com aquestes amb la col·laboració de tècnics com la Yolanda, l'Ivan i molts altres que ens han donat moltíssim suport per fer possible l'acte d'avui. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.